Bon dia des del Cau de les Raboses. Assisteu, avui toca, 9 d'octubre, Feliç dia del País Valencià. Ànim! Tingueu bon dia avui. Avui nosaltres hem agafat i hem dit, anem a fer un pa. I ahí està la jefa pastant-lo. Ahir ja va fer un poc d'això, com es diu, de pasta mare, un poc de farina ahí, un pessigui de llevat, per a que ella anara fent la faena, va estar tota la nit ahí pegant-li, i ara ja toca això, pastar. Ell està ja tirant-li 1 quilo de farina, mesclant les dues, la de força i la normal, i bueno, ja veieu ahí, que pare que no tenim llibrell com Déu mana per a fer bé les coses, i està la safa, i això. Es patix un poc més, mamà? Però bé, eixirà. I al mateix temps que així està ella barallant-se en la pasta, jo he encès el forn, ara us ho ensenyaré. Mira. Va calfant-se ahí. I cobrem el pa ahí. Si es queda mal ja agafaríem l'altre, però vull provar-ho ahí perquè quedi el gustet i aquesta oloreta que s'enganxa de les brases, de la mateixa cendra, els pans d'aixòs acabats de coure en el tipus de forn tradicional. En fi, això és el que ens ha tocat fer avui i això és el que farem. Perquè ahí està ella ahí, ara entre mig dels barrots, ahí està, pegant-li. I bo, seguim. Anem llevant. Bon 9 d'octubre. Seguim. Seguim, ahí està pegant-li, la deixa descansar un poquet, i ara està ahí pastant-la ahí, bona passada de vara, oh yes, tira-li bona passada, que no es queixa, mamà? Que la deixarà ja, 10 minutets, tira un poc de farina ahí, que te s'apega per ahí. No, ara sobre un quart, ara falta un quart per les 11, a les 11 fer l'altre. I ja la deixes ja que es faça bona, no, això? No, un poquet més. Aquí va fer 2 voltes. O sigui, la tornes a pastar i després ja la deixaràs que es faça bona. I he deixat la bona, que vaig a pujar en 1 hora o una cosa així, no és això? No, hasta que punge. Sí, això si ha de ser... Si està bona, no tardarà gens. I aquesta pasta ja està boníssima. Ahí està el forn fent brasa, com que... Sí. Bo, vaig a seguir jo. Hala, ja m'avises. I jo no ho he dit abans, però... Sí, ja m'avises. Mira. Quina tauleta de cebes blanques em vaig xoreixar ahir i vaig a plantar-les. Estic preparant la taula i també vaig estar en els vivers i dic, hòstia, que 2 faltes per ahir pel jardí medicinal. Ahí tinc ahí l'artemisa, canyera i el timonet. El timonet que està floridet, Mireu-lo, timonet de la Mariola. Solta una olor espectacular. Després ho plantaré també, això m'acompanyen les cebes. I estic ahí fent faenes en paral·lel. Ahí està el forn ahí pegant-li a tope, fent brasa. I en fi, m'assenyen uns gatots que tenen ganes de menjar i jo avui no porta res. Este animalet em sap mal perquè va coixo per ahí. Veus, mira com té l'orella, que en tinc així uns quants malalts. I la taula em va la ceba. És eixa d'ahir. Eixa d'ahir, que ja està la brossa, però és que això, la muleta xicoteta és que no la tinc. Tocarà anar ahí en l'aixadeta, el gat per ahí que vol eixir, això és femella. I en l'aixadeta xicoteta anar entrecavant. Estic posant-li més tapons, perquè com va la ceba ahir, la separació normalment sol ser ahir de, jo què sé, mitja passa, una cosa així, i ara en la ceba ha d'anar més arrimadet. Estic posant-li més tapons, entre un i l'altre, un altre enmig, per a que pugui així la humitat escampar-se per al llarg de tot. En fi, això és. Va, seguim, col·legues. Crec que sí. Bo, no sé si s'haurà gravat o no, però ja havia inflat, estava ahí dins de la safa, i l'altra volta pegar-li passar. Ei, pam, que no es queixa, pega-li fort, el punyaire, i bo, com el vídeo dice, en el mare que he preparat, esto es igual.
Ahí, la pasta ben preparada ahí. Pam, bum. Bo, seguim, que tinc feina jo allà en les seves. Ara ja, hala, lleva-li la bolsa. Quin panàs redó ahí, la seva creu ahí damunt. I ara tornaràs a pastar un poc més i ja ho posem al forn. Ara vas a fer els pans i els tens que esperar perquè els pans estiguin bons. Sí, Vas a posar-los sense el pas. jo què sé, passa, i no deixes res, ni res. Va, veus, mira, quin panàs. Mira com s'ha inflat. Ei, aneu a lavabos, treu-ho, va, treu-ho, fes el que hagis de fer. Què voleu, un mussol és? Algo grano. Jo què sé. Home, ho fes dos xicotets en pa, dos, Dos està. xicotets. I això per la meitat, mira, a l'esquerra és uno i a l'altre a la dreta, ja està. Uno tan grande, ya. No, un redondo. Ah, Això, mira. Fes un redó i en pa. A veurem si... I en fi, així nosaltres celebrem el 9 d'octubre, Escatu, que diria en euskera. Ja està. Qui tinga orelles, que senca o que escolte, en funció del grau de consciència que pugui tindre. No s'apega res. A la esta pegant-li passar i altra volta, oh, yeah, i que diria aquella gent, que... I la pasta diu, no em pegues més patats ja, que diu unes blaures de por. Entonces unos salses gran. Sí, que és lo gran i en pa. Ja està. Veuràs. Era que redoné, pa, és una boina, era una boina. Era. I ara sí que creix. Això sí, que faça la pasta bona, que es diga. Que això serà què? Què podrà tardar? Mitja hora, una hora de pujar? A mi en un quart, Un mira. quart. A cada quart puja. I el tall el fas ara o després? No, quan s'infle, quan vaig allà al forn. Li fas la creu ahí damunt. Sí. Vale, ho deixa estar, que estic jo encara barallant-me. Va, us ho ensenye. Barallant-me jo en les cebes. He entrecavat un poc allà on va el goteig. Ho he entrecavat. Aviam, com està? Ai. Mira, quina brasilà ahí, meu guapa que n'hi ha. Mira, aprofita que vaig de camí, i em duc la ceba. Iepa. Unta. Això era un acudit, tio, dels anys 80. En fi, bo, anem cap allà i ho veieu. Ahí barallant-me jo amb la tauleta. Si estan... Què penseu que tinc plantat ahí? Tinc plantat citró o tinc plantat alls? Ala, va, a veure qui ho endivina. Però és que està ple d'ahí d'abellete, de cuquet, tot és... La floreta del citró, o sigui, que és que ahí n'hi ha unes faunes brutals. M'esperaré que seque i ja arrencaré aquestes brosetes, però que no vull... És que diuen la primavera d'hivern, per tant, la tardor, la gent major també li deia la primavera d'hivern. Bo, mireu més o menys com està quedant la taula, entrecavat més o menys per enmig del goteig, i ara prepararé un poquet el que són els solquets i aniré ja a l'ataque, i després li posaré el femet del matxo de la burreta per damunt i en pau. I això, i allà estic regant també les faves, veieu que porta 3 o 4 faenes al mateix temps, tirant-li que les vaig sembrar el dissabte, si us en recordeu, en fi, això és el que estic fent. Va, seguim, col·legues. Ara, era això, tu, en 10 empanats així. A veurem. Ara què vols fer? Va. La tallar ahir. No fas una creu i en pau. És així, no ho fa. Així no ho va fer el padre. Es talla per damunt, una miqueta... Però, clar, este no talla molt. Bo, igual dona. Ai, que bo! Ja està, veu com ha passat. S'ha inflat la pasta, s'ha fet bona. Vas a fer una foto i enviar-lo a americano. I, en fi, ara anem a posar-ho ja al forn. Anem. Garra, o li fas la foto ja. Espera, que faig la foto pa... Ahí podien posar-se pancetes, Un altre dia farem pans d'aixos pastats que tinguen panses o almeles o anous. Això que diuen pans d'anous i tot això, no? Va, o vols fer-li la foto fora? O si no, envia-la tu a Mercament, després ja l'enviaré. Sí.
A mi la teva americana, perquè ho faig mirar com ha inflat. Sí, que sí, fes, tu fes, vull gravar-te I jo. ara falta quan eixirà del forn. Que ja està calent, però són calentors Sí, són calentons que no té que estar molt. diferents. Són calentors diferents del forn elèctric. Mira que xula, tu. Va, això cabrà ahir, no ho sé jo si... Sí que cap, sí. No la primera volta que t'ho posen. La bandeja és ahí. Mira. Són les 12, però anar mirant per veure si és en un quart o 20 minuts. Perquè és de som més calentor. Sí, és prou més fort, sí. Diria que ahir marca quasi un centenar. I en fi, És de com està lletja, ja està. Va, seguim. Jo estic allà barallant-me encara amb les això. Les cebes. Ja he acabat el primer solc i estava posant femet per damunt. Que m'han avisat per a... Veieu? Para. I ho veurà, no? Tiqui. Posant-les per ahí. I... ahí. En fi, no menys. I això. Això ho acabé de fer. Ja mireu el forn. Acabem de traure ja el pa. Mireu com ha quedat, tu. Visca la terra, Mira. Ja com sona. Lliure. Que cagui la mare que va. Ara mon germà farà una bona mortera d'ells durs, de llioli. I ala, ja està de prat, ja se'n bona cosa peix. I la mare que va. Mira tu això, Sapeu un pessic. Mireu. Està bona, que està bo, Déu. Això pesa, què pesa? Pesa un quintal, això. Una mare que va. Jo encara estic barallant-me ja la ceba, ja tinc el primer sol fet. Estic encara al segon. Vaig pel segon, són 3. I regant al mateix temps el citró. Això, ja, mireu el primer. Tinc fetet, està regant-se. Lleva testapons, però igual he de tornar a posar, perquè clar, l'aigua cau només en un raconet i jo vull que s'escampe. He regat un poc en la regadora també. I en fi, ja estic ara al segon. Encara em queda tot això. I encara em falta plantar també el timó i l'artemisa. Ja que paciència i una canya, que solen dir. Va, seguim. Escato. Hola, cavallers. Així és com ha quedat la taula de les cebes. Està regant-se els 3 solcs, mireu ahí. Bueno, els 3, sí. Forat i femet i anar repartint aquesta safata al llarg de tota la taula. Ara esperar, si Déu vol, que agarren. I en fi, i ara mitjan cebes. Deixarem també de llavor i en pa. Així des de l'ombra es veu millor. La taula com es veu millor ahí tota. El fem i això. I després també acabo de plantar així en el jardí l'aromàtic i el medicinal. Veieu, està lavanda. Aquesta és una altra classe de lavanda també. Més d'ús de llima. El romer que s'arrastra per terra també. Ahí és on he posat. I al costat de la lavanda això, no sé ben bé. Ahí he posat l'artemisa. I així tinc l'estèvia, que està allà florint, l'estèvia. I una altra d'estèvia també. I eixa, no recordo el nom, la mare que va, però s'utilitza per a mirar les... no vull bé. Les olives. En aiguaxal i en salmorra i tot això. Així tinc l'alfàbega, ahí tinc... és el... ja, se m'ha anat ja. Bueno, això. El timonet de la Serra Mariola, la seva floreta, ahí està. El timonet. Està el timonet. I la pebrella, hòstia, ara m'ha eixit, que està molt secallosa. La pebrella. Ahí tinc orenga per ahí, més lavanda, allà la juliana, en fi, ja us faré un altre vídeo. Sí, tinc una pomera,
perquè vaig a repartir les ombres, ja les faves, en fi. Bo, i ei, acabeu de passar bon 9 d'octubre, i en fi, una festeta enmig, que era caigut dijous o divendres, no? Bo, res, ànim i avant, me'n vaig a dinar ja, col·legues. Adéu.